Has entrat mai en un espai virtual? Hola a tothom! Sí, faig molta cara cansada, ho sé, però és que vinc del metavers. I una altra de les diferències és que, mira, porto el cabell diferent perquè en lloc de fer-me un avatar amb serrell com jo porto, m'ha fet un avatar amb el cabell cap aquí i llavors, per semblar-me al meu avatar, doncs m'he canviat una mica de pentinat per un dia. Avui estic molt emocionada, molt excitada, perquè he fet el primer programa de ràdio des del metavers i aquesta frase que gairebé fa que t'esclati el cap s'ha d'explicar d'alguna manera. Va, intento explicar la meva experiència al metavers. I diràs, i per què parlar del metavers si normalment aquí parlem de telèfons mòbils? Bé, doncs és que el metavers el pots fer i pots entrar al metavers també amb telèfons mòbils i de vegades potser sense ulleres immersives, però això ja ho entendràs. Comencem pel començament, aquesta paraula que ens fa tanta por. Què és el metavers? Bé, el metavers no és res més que un espai virtual a través d'unes ulleres de realitat virtual immersives, doncs te les poses i ja comences a entrar en aquest espai que reprodueix algunes coses del real. Aquestes són les ulleres, les meves ulleres de realitat virtual. Entro aquí i ja sóc en un altre món, molt diferent. Aquestes ulleres, per qui no ho sàpiga, que no les hagi vist mai, aquestes són les Oculus. És una marca, una empresa que es va quedar Mark Zuckerberg fa molt de temps, no sabíem per què se l'havia comprat, i després ja vam saber que era perquè volia reproduir això que se'n diu el metavers. Tot el grup Facebook ara es diu Meta, per això, pel metavers, i aquí ha enfocat una mica els seus interessos. Bé, aquestes ulleres no van enganxades a cap ordinador ni a cap mòbil, sinó que són així de gruixudes, i això és un software. A veure si ho entenc, us ho explico bé, jo que he estat experimentant amb aquestes ulleres. Et poses les ulleres i aquests són els cursors, són dos joysticks. Aquests són els cursors i és la manera en què pots anar amunt i avall com si fos un videojoc. La gràcia de tot plegat és que els que no juguem habitualment ens ho posem i amb una mica de pràctica de seguida ho podem fer anar bé. Una mica aquests metaversos que s'estan creant ara són metaversos, diríem, per tots els públics. Bé, deia això, que és un programa. Te les poses i el primer que surt quan te les poses, configures una mica una àrea on et pots moure, o si vols estar assegut és una àrea així estàtica, i aleshores doncs ja t'ofereix un menú en una mena de hall superelegant on pots veure palmeres, es veuen també uns globus aerostàtics volant, un lloc molt relaxant, et surt un menú i des d'aquest menú pots anar a diverses aplicacions, a diversos llocs. Bé, què ha passat en el meu cas? Doncs bé, que el Centre Blockchain de Catalunya ens ha creat un espai virtual que s'assembla moltíssim a l'estudi de Catalunya Ràdio. Hem passat un seguit de fotografies, l'han reproduït. Han reproduït l'estudi i també doncs, la part final, un escenari on hem fet en aquest programa de ràdio una actuació per primera vegada d'un músic català al metavers, que és en Marc Parrot. Bé, ha sigut brutal l'experiència, però també molt, bueno, molt impactant i bé, bloqueja una mica el cervell, no? No es pot entrar i sortir fent un programa de ràdio i dir, ara vaig al metavers, ara surto. No, és tan immersiu i estàs tan fora de joc i en un altre entorn que ho has d'estar tota l'estona fer-ho d'una manera o altra, o fora o dins. Ha estat impressionant, és una tecnologia que anirà a més i, clar, molta la gent que em pregunta, però això del metavers no és allò que ja hi havia dels Sims, del Hub Hotel o de Second Life. Bé, hem anat un pas més enllà. Aquests espais virtuals que s'estan creant ara, que seran, diríem, la internet del futur, bé, tindrem uns avatars i allà podrem fer de tot. La diferència que té aquest metavers respecte a totes les altres coses que ja hem vist fins ara és que no és un joc banal i per jugar i ja està, sinó que és tota una mena d'univers paral·lel on es poden fer transaccions a través de criptomonedes. Tot està fet amb una estructura blockchain i, clar, per entrar en un espai virtual i fer coses, hi ha, per exemple, obres d'art que pots comprar en virtual gràcies a la certificació digital d'aquesta estructura blockchain, o també, per exemple, no sé, comprar i vendre coses, un terreny, una parcel·la, un tros d'algun d'aquests espais. Per tant, és un món que se'ns obre, en aquests moments se'ns està esclatant bastant el cap, però jo crec que, mica en mica, anirem entenent. Un cop m'he posat les ulleres de realitat virtual, jo he vist el potencial que té aquest entorn immersiu.
perds molt la perspectiva, però també hi ha una cosa molt positiva i és que no desgasta. Nosaltres hem fet un munt de videoreunions en pandèmia i ho he dit moltes vegades en aquest programa, estàvem esgotats psicològicament, no sabem per quin motiu, però esgotava molt estar en pantalla treballant amb els companys. En el cas dels metaversos, és a dir, es pot crear una oficina amb un escenari virtual, tots estem a llocs diferents de Catalunya, d'Espanya o del món, ens posem les ulleres i estem tots al voltant de la taula i encara que sigui un avatar, encara que sigui simple, arriba un moment que ja perds aquest esgotament, la presencialitat és total i podries estar-te un munt d'estona concentrat en un contingut i sense cap problema. Per tant, hem de veure moltes coses, han de passar moltes coses i la veritat és que és un món impressionant. Abans, clar, heu pensat, això què té a veure amb el mòbil? Doncs bé, sí que és veritat que hi ha alguns metaversos que pots entrar amb el mòbil. En aquest cas, és un espai virtual el que ens han fet, que té a veure amb aquestes ulleres, les Oculus. Hi han diversos metaversos, diríem que Microsoft també ha creat el seu metavers, hi ha moltes empreses que han creat metaversos diferents, Zuckerberg el seu, que té a veure amb aquest software i amb aquests jocs, o per exemple també el Pokémon Go han creat un metavers, no?, que està en plena evolució. Però ara us explico algunes altres maneres d'entrar al metavers. Concretament, Decentraland i The Sandbox són dos metaversos en els quals pots experimentar. Entres directament, et fas, bé, pots anar de convidat també per mirar, però entres directament, et fas un avatar i aleshores allà ja pots comprar, vendre coses, però sempre has de tenir un compte vinculat amb tecnologia blockchain perquè totes les transaccions que facis en aquest món virtual han de ser amb criptomonedes. Per tant, païu tota aquesta informació. He de dir que és la tecnologia del futur, són les beceroles, com quan vèiem aquell telèfon mòbil que era gegant, que era una totxana de telèfon mòbil, ens feia vergonya que ens veiessin amb aquella totxana. Jo aquests dies he estat practicant per Catalunya Ràdio amb les ulleres i la veritat és que tenia feina perquè havia d'anar configurant-ho tot i m'ha fet com bastanta vergonya. Mira, ai, que mona aquí, amb la mateixa samarreta, amor. Bé, avui estic una mica excitada, nerviosa, perquè és com una fita històrica, no? Fer un programa de ràdio des del metavers. Estic molt, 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 re, molt excitada i he dit, no vull deixar passar el temps, vull que quedi espontani i he fet aquest Mariola Mobile a Fibracat TV, doncs bé, perquè veieu si la reacció després d'estar tanta estona al metavers. Ha estat una gran experiència, tècnicament ha estat molt, molt difícil perquè havíem de fer un programa de ràdio que sonés tal qual, és a dir, que no hi haguessin coses estranyes. He intentat explicar-ho per a tots els públics i si ho entenc jo, tu també ho acabaràs entenent. És a dir, que jo no vinc del món de la ciència, vinc del món de les lletres, però el que em mou és la curiositat i el fet de voler entendre aquest món digital que està canviant tant, tant, tant. I bé, avui jo crec que en aquestes dues últimes setmanes he fet un curs exprés de què són aquests entorns virtuals, aquest metavers, i jo ja puc dir que a Fibracat hi ha moltes possibilitats de fer coses amb el metavers. Ja ho veureu. Adéu!